El mediàtic Eduard Estivill ha visitat aquest cap de setmana Sant Joan, on ha fet una proposta en el marc del cicle de primavera organitzat pel SAT. Una proposta que combina les seves dues facetes, la professional com a metge expert en la son i la personal com a amant de la música. La meva afició és cantar i tocar la guitarra. Aleshores he tingut la sort de pertànyer a tot un moviment que era el grup de folk que durant 54 anys hem cantat. I explicaré una mica la història d'aquesta efemèrides o d'aquesta situació i cantaré alguna cançó. Una combinació cultural única que s'ha pogut veure al Palau de l'Abadia. Estivill forma part del grup de folk, banda que està fent ja la gira de comiat. Estem fent la gira final. Farem la gira final, que ja tenim 20 llocs programats. Acabarem al Palau de la Música el dia 12 de febrer del 2023 i vindrem a Olot, per exemple, serà un dels llocs que vindrem, però és que anem a Terrassa, a molts llocs hem anat i la gent s'ho passa molt bé perquè cantem tots junts. El festival és cantar tots junts. I sobre la seva part com a metge expert en el son, insisteix en que l'estrès és el principal factor que ens fa dormir malament a totes les edats. Les causes que provoquen mal dormir, unes són molt conegudes, la gent, per exemple, que pren estimulants, cafès, coles, medicaments que poden ser estimulants o drogues, però la més freqüent, la causa més freqüent de mal dormir és l'augment de tensió i estrès durant el dia. Els moments que ens toca viure han augmentat moltíssim tot el que és la tensió i el que és l'angoixa i l'estrès. Això que s'acumula durant el dia, arriba a la nit i això fa que la gent no pugui dormir. Aquesta és la causa més freqüent tant amb nens com adolescents, com adults, com a gent gran. Amb aquesta representació s'ha fet la cloenda del cicle d'espectacles on hi ha hagut diferents cancel·lacions per falta de públic.